pretenem nosaltres és generar una plataforma que junti tota la informació sobre el que passa a Viladecans i sobretot el que és important és poder-lo donar a conèixer perquè els ciutadans i les ciutadanes puguin fer ús, puguin consultar o puguin utilitzar-lo per les seves necessitats. Un comerciant o una empresària o algú que vulgui fer coses, amb aquestes dades li pot servir per prendre aquesta decisió i per tant encertar millor a l'hora de situar el seu negoci. No? El nostre objectiu és que tot això, de forma transparent, la gent també ho pugui utilitzar i ho pugui conèixer.